Enguany m'han encomanat el pregó del MUC. Estic molt il·lusionat, així que no vos defraudaré. Ja estàs en directe. Notícia d'última hora, mos acaba d'arribar un burofax directament de la Francine Remengol que posa, un moment, que posa el teleprompter, no mos queda gel. Ah no, espera, el MUC s'ha cancel·lat, ara. Un altre pic? Cristó? Jo que enguany m'havia esforçat per pintar el cotxe de rosa perquè és important dur el cotxe preparat. Jo li falta el paperí. Jo és que me cac en tot. No he ni berenat. Alà, xavaltre, però ho ha currat ben poc, no li ho pon ni un remolc, ni una piscineta, no ni rosa, no li ho pon ni paperí. Que imagineu, que si li pos paperí estic segur que se posa a ploure, hòstia. És una tradició. Agui pau, ara vendran uns amics de Llorito i anem a fer dues cerveses. Lloret. Després de mesos de preparatius, un operatiu de la Guàrdia Civil ha tancat el poble perquè no se pugui entrar ni sortir sense motiu justificat i, sobretot, per organitzar els turnos per anar a berenar. ¿Qué os pensabais que por el camino de Búger no estaría controlado? Está controladísimo todo, hace meses que nos preparamos. ¡Hostia ya! Han vengut a robar que roben altres. Basta, os he visto venir. A ver, joven, ¿a qué hora es el pregón? Miguel, no, en què l'entesquis? Més de 100 persones interceptades a la carretera de Llorito intentant entrar dins Sineu. Tenim en directe en Tomeu Mulet. A tota aquesta gent que ve només a fer festa i bauxa, l'han tancat en els hotels de Can Joan Quepó, Can Font i a la Marsella 2 setmanes. Cristó, toqués collons! Des de Dingol ens arriben imatges de la gent retinguda als hotels del poble. Muc, maquerrut. Muc. Cuando están dando la comida. No le están dando de comer a los niños. Aquí retenidos de forma ilegal. Mira. La policia local mos ha passat un comunicat on diu que en Sebas amb una branca d'uestre serà qui decidirà qui pot anar al Puig de Reig i qui no, i que durà posat un xaleco i guants per posar ordre, perquè les coses se poden xungues. Un grup d'èlit contractat per l'Ajuntament vigilarà que si algú intenta fer festa que el manco no ho compixin tot. L'Ajuntament m'haurà donat un bocadillo de mortadela i m'haurà dit que mos posem a finestres o als balcons i quan vegem una cuquelaire poblada d'aigua. He vengut a substituir en Xavi perquè ha anat a pixar. Un amic que és informàtic ha fet una recreació de lo que seria el MUC enguany. I aquest qui és? Se nota un poc que està fet per ordenador, però la veritat, li ha quedat de cine, d'escàndol. Escolta tu, per ser una recreació feta per ordenador fa una calorada aquí. Mira, aquesta gent va cap al Puig de Reig, amb paperí i tractors. A darrer moment, l'Ajuntament ha repartit casa per casa una unitat de VR realitat virtual perquè puguis sentir, tocar, ensumar i disfrutar la festa sense passar pena per contagis. Llamo igual, com tal de fer festa? Podràs disfrutar de quedar a l'institut per anar en romeria cap a Nespuig, l'arribada on Ampolla mos espera amb un pot d'aigua, que entrarem cinna, jugarem a estirar corda i tirarem ous de guàtlera i bufarem el corn. Au, vinga! Hòstia, què fan Sebas amb una branca d'uestre? Soc aquí per dir-vos que enguany m'ho han quedat fora MUC, però l'any que ve o l'altre ho arreglarem, manteniu 1,5 metres de distància. Què és el que ha dit? Que rosa és un color que transmet elegància. Des de la Mucal Foundation no mos fem responsables dels copyright dels vídeos utilitzats. I ara, un batiburrillo. Allà m'ho prohibé.